tábořit, škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji. I ara el que fem és plantejar uns estatuts en bloc, perquè si no seria impossible, hauríem d'estar 3 dies aquí cada cop que es fes una esmena i a la pregunta, a l'aprovació, a la pregunta, a la votació, no es pot. El que heu de pensar és, això millora o no millora el futur del club? Això és el que heu de pensar. I prou. Ja està. Ja està. Ja està. I els diria el següent, si confien en nosaltres, votin que sí. I si no confien en nosaltres, votin que sí també, perquè ens controla més. Per tant, votin que sí. És que no hi ha un altre. Entén? I prou. Ja està. Ja està. I prou. I prou. Ja està. Ja està. I prou. I prou. Ja està. Ja està. I prou. Jedu takhle tábořit, škodou 100 na Oravu.